Radiografiem, un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent, de la mà de Rigo i Salomé. Ens pots escoltar a Ràdio Bocairent i, com no, a les xarxes socials amb el nom de Radiografiem. Bon dia i benvinguts a Radiografiem. Avui hem tret un xicotet raconet de temps per a fer un micropodcast, com no us tenim acostumats, però volem retre homenatge a Vicent Andrés Estellés. Sí, aprofitem que estem a setembre, perquè Vicent Andrés Estellés va néixer el 4 de setembre de 1924 i l'any que ve serà el centenari del seu naixement. I normalment la majoria de crítics diuen que Vicent Andrés Estellés és el poeta valencià més important des de l'època d'Ausiàs March. Així que llegirem un parell de poemes, no, Rigo? Llegirem uns poemes que hem fet una xicoteta, hem escollit una miqueta del que ens ha semblat, perquè no sabríem massa bé quin escollir de tots aquells que té. I bé, jo he escollit un que per a mi és molt significatiu, de fet està molt versionat i s'ha escoltat moltíssim, que és aquell que es diu Cançó de la Rosa de Paper, i és un homenatge a José Martí. Diu: ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passa la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de la mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú va saber que tenia aquella rosa, i una rosa de paper, fins que un dia d'aquells dies va manar l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò ja estava bé. Paren regirar cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú en sabia res. Però, com una consigna, circular secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Bé, jo he escollit aquest poema per allò que evoca, no? I és el cant a la llibertat i a la fortalesa de poder continuar amb allò que vols i que ningú mai et calle i que t'ajuden a poder continuar. I pense que això és important en els temps que corren, per això pense que el poema d'Estellés, almenys l'apreciació que jo he volgut fer-li, no? És un poema per a lluitar, per a guardar, per a transmetre, per a mantenir, per a fer que mai s'apague algo que és nostre i que no volem. I així em quede. No diré que és allò nostre i que no volem que es perda. Molt bé, Rigo, cadascú que interprete el que considere. Jo he triat un poema que segurament no siga tan conegut, però l'he triat perquè em va impressionar moltíssim el que, ara quan el llisca sabreu per què, no? Pense que no hem d'oblidar el que este país va viure. No sé si sabré posar-li l'èmfasi que correspon, però allà va. S'anomena Crit i nit. Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra. Recorde aquella mare que no li varen dir que el fill havia mort en el front de Terol. Simplement li digueren: ha desaparegut. I va passar la guerra esperant el seu fill. I va acabar la guerra i esperava el seu fill. I va parar la taula, li va posar també llençols nous en el llit i esperava a la porta. No ha sabut res del fill. Morí? No s'ha sabut. Sols desaparegut. Es va tancar en casa amb pany i clau. Recorda els seus crits. Els veïns tocaven a la porta i no obria la porta. On estava el seu fill? Si fou mort, on fou mort? Oh, coses de la guerra. Qui va saber això? Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra. En fi, este no és tan conegut com comentava, no? Però la veritat és que
no hauria de ser-vos indiferent tot el que conta, no? Tot este patiment que han tingut en aquest cas les mares, no? Que han perdut els seus fills. Em sembla molt, molt cruel el que li va passar a esta mare. No, Rigo? I a més, hem de recordar que, malauradament, a dia d'avui, continuem tenint guerres, continuem tenint aquests patiments, i són sentiments d'època que, malauradament, no estan entaforats, que estan encara vius, encara latents, no? I és la guerra, però és bonic tindre records que ens ajuden a pensar allò que no hem de refer, que malauradament fem. Efectivament. Així que res, fins així seria el microepisodi d'avui. Sí, és cert que tant Salomé com jo us convidem a una tasca molt important. Penjarem aquestes lectures de poema, els llibres on els hem localitzat i tanmateix les fotografies dels poemes a les xarxes. Ens agradaria que les llegireu, a banda que ens escoltareu, i que ens envieu per comentari què opineu del poema o què vos evoca o què us transmet aquest poema. Sí, qualsevol reflexió que us hagi provocat la lectura d'aquest poema. I a banda, veniu a la biblioteca, fullegeu els llibres i busqueu-los. El meu el trobareu a un llibre per a xiquets xicotets, La vida contada a un nen del veïnat, i és de Vago de Versos, i a mi m'agrada molt perquè el podeu relacionar amb els xicotets, mentre que el de Salomé... Sí, el meu és del llibre de Meravelles, d'Estellers. Així a la biblioteca està l'obra completa on el podeu consultar. Gràcies per aquest raconet de podcast. És el 5è podcast xicotet, és una pinzellada, però ens agrada molt estar així. Adeu! Adeu! Benvinguts a Radiografiem, un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent, de la mà de Rigo i Salomé. Ens pots escoltar a Ràdio Bocairent i, com no, a les xarxes socials amb el nom de Radiografiem.